Bona tarda i benvinguts al Teatre Bartrina. Aquesta tarda els volem presentar el musical Així sóc jo, que hem produït a l'Institut Salvador Vilaseca en col·laboració al Conservatori de Música de Reus i l'Escola de Dansa Núria Díaz. És el segon curs que fem un musical a l'Institut, però aquest musical és una mica diferent perquè és un musical que hem creat nosaltres mateixos. Des de l'inici de curs és un musical de producció pròpia. Hem decidit quin seria l'argument, els personatges, l'escenografia, i hem anat creant una història i un relat que avui veuran aquí damunt de l'escenari. Des d'aquí voldria felicitar a les professores d'arts escèniques Elena Palomo i Cèlia Pérez, a la professora de música Carme Duran i Júlia Pero Padre, a la professora d'educació visual i plàstica Isabel Cirolla i al Tomàs Muñoz, el muntatge audiovisual, per tota la feina feta que avui podran veure aquí. També voldria felicitar els nostres alumnes, que molts d'ells és la primera vegada que pujaran a un escenari i portaran a terme una obra de teatre com aquest, una obra musical com aquesta. Avui comptem amb la col·laboració també, gràcies a la cooperació amb el Conservatori, d'un grup de cambra, d'alguns solistes del Conservatori i d'alguns solistes ballarines de l'Escola Núria Díaz, que també acaben de vestir tot el que és el muntatge musical del musical Així sóc jo. El musical va entorn de les emocions, de la construcció del jo, del personatge, i veuran que és molt proper a allò que passa als adolescents, als joves que tenim a l'institut. Al meu costat tinc la delegada del Club Alba, perquè a part d'un musical, el que avui veuran també, és un projecte solidari. És un projecte solidari que va més enllà d'una obra de teatre o d'un musical, perquè forma part o està dintre d'un projecte més agosarat que fem a quart d'ESO, que es diu Projecte Encaix. Aquest projecte és un projecte de servei a la comunitat, que treballa els valors socials i que treballa el voluntariat. Per això l'entrada que vostès han comprat avui va destinada solidàriament al Club Esportiu Alba, que es dedica a promoure activitats esportives amb disminuïts psíquics. Ara dono la paraula a la Carme perquè ens pugui explicar quin tipus d'activitats desenvolupen. Moltes gràcies per venir. Fa molt de goig veure-vos tots aquí. Moltes gràcies per aquesta iniciativa de tots els alumnes de l'Institut Vilaseca. La veritat és que torno a repetir la paraula, però fa molt de goig aquestes iniciatives en quan uneixen tota la diversitat i que proposen tirar endavant i que aporten no un granet d'arena, sinó diria un sac d'arena en quant a la visibilitat de totes les persones, no? El Club Esportiu Alba és un club dedicat a la pràctica esportiva per nens i nenes, nois i noies i persones de totes edats que tenen ganes de fer l'esport. Per nosaltres l'esport no és sols un fet esportiu, purament dit, sinó que també és un fet social. És una forma molt clara d'integració, de compartir espais, de compartir, com dèiem ara com deia la directora, la Montse, de compartir emocions, de compartir reptes, de compartir somnis. I per això estem tan contents de ser aquí. Pensem que el títol d'aquesta obra encaixa perfectament amb el nostre projecte. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per la tasca que feu, de veritat. Com ja he dit, avui tindrem damunt de l'escenari més de 75 joves intentant interpretar el seu personatge o peces musicals. Per molts d'ells és la primera vegada que pugen a un escenari, per tant, això dels nervis és una cosa que també està a flor de pell. Però m'agradaria acabar aquesta presentació amb un petit homenatge. Com vostès saben, a l'Institut Salvador Vilaseca, malauradament, aquest hivern, vam tenir una pèrdua molt dolguda, una pèrdua molt significativa, i va ser la nostra alumna Kelly Quiñones, que va ser víctima de la violència de gènere. Ella tenia un paper en aquest musical, tenia un paper en l'obra, i d'alguna forma volem dedicar la representació d'aquest vespre, les dues representacions, a la seva memòria, ja que d'alguna forma el seu paper va haver de ser substituït, però ella, el seu esperit, està present aquí i sempre estarà present entre nosaltres. Res més, us deixo amb l'espectacle. Thank you.
Hola. Bona tarda. Passàvem per aquí i estàvem viatjant. No esperàvem trobar-nos amb vostès. La veritat és que és una alegria trobar-nos amb algú amb qui parlem del nostre viatge. Perquè sí, fa molt que vam començar a viatjar i no hem parat des de llavors. És un viatge llarg, i això, a vegades ens complau, però hi ha vegades en què ens cansa. Ens presentem, ens diem Emoció. Quan vam néixer fa molt de temps, vivíem amb la gent, ens barrejàvem amb ells. I prou. Un dia, algú va decidir estudiar-nos i dir al món sencer que amb les nostres mans estava el poder del món. Us imagineu? Quina responsabilitat! Alguns psicòlegs van dir que nosaltres teníem poders. Poders! Però que alguns eren positius i d'altres negatius. Així que, segons sembla, hem d'estar equilibrats entre nosaltres, perquè tot vagi bé. Si ens descompensem, podem ser perjudicials. I aquí estem, viatjant. És un viatge llarg, però si hem nascut amb aquests poders, ens devem al món. Us he de confessar un secret. Quan estenem els braços, la gent sent coses estranyes i actuen de maneres estranyes. A vegades no s'entenen entre ells i lluiten. I a vegades s'uneixen tant que semblen una sola persona. I no sé si la gent n'és conscient o només es deixen guiar pel que nosaltres fem. Però el món roda al nostre voltant. I això, a vegades, és meravellós. I a vegades fa molta por. Us proposem un repte. Voleu veure els nostres poders i viatjar nosaltres una estona? Sí? Doncs comencem. Tanqueu els ulls. Tanqueu-los, de veritat. Feu-me cas. Respireu fons, lentament, i escolteu. Música sempre ens acompanya en el nostre camí. I el seu ritme canvia segons els nostres poders. Per això, tot és màgic. Thank you.
Hola. Hola. Què fas tan aviat si tu sempre arribes a estar a classe? Ja, m'he despertat abans d'hora i he sortit de casa per prendre l'aire. Volia fer campana, però havia pensat que m'avorriria sola. I mira, he vingut. Doncs si no volies avorrir-te, tenim mateix a primera hora. Ja, no he fet els deures. Espero que no em pregunti. Com de costum. Ostres, tia, no els fas mai. Què passa amb tu? Al final els profes t'agafaran mania. Ja entenen, ja entenen. Però de fet, m'és igual. Passo als profes, passo als meus pares, passo a l'institut. I fins i tot passo a la gent de la classe, que són uns hipòcrites. Home, alguns es passen una mica amb tu, però és que sempre estàs així, de mal humor. Com vols que et tractin? Jo no estic de mal humor. Ells em posen de mal humor. Bueno, no sé, allà tu amb els teus problemes. Jo només et dic que així no vas bé. Per cert, demà a l'hora del pati és la reunió sobre el viatge de fi de curs. Al final no hi vaig. No, no et deixen? Els he dit que estic castigada, que els profes no em deixen anar. Tu em penses que aniré de viatge amb aquesta gent? Un dia explotaré. Un dia em faran explotar i... I què? Què penses fer? Sí, es passen una mica amb tu, però a vegades tenen raó, no sé, canvia. Tu no saps res a mi. No m'intentis donar consells. Per cert, què fas perdent temps amb mi? No hauries de fer deures o què? Vale, no sé quin problema tens. Ja et deixo. No et preocupis. Apa, que tinguis un bon dia. Sí, el tindré. Com tots els dies de la meva vida. Bon dia, què tal? Va, sisplau. Podem anar callant i seient, va. Va, Pau, que els he vist més ràpids. Sisplau, va. A veure. Bé, doncs, comencem. Després de l'explicació d'ahir, toca corregir els deures que teníem per avui. Així repassarem una mica el que vam veure l'altre dia. Apa, anem traient les llibretes. Alexa, què passa? No has mogut ni un dit. Va, fes-los treure els deures. No els tinc, no els he fet. Ja hi som. Per què no els has fet? Com a mínim contesta, ja que no fas mai res, sabràs parlar-me i donar una explicació. Molt bé. Hauré de trucar a la teva pobra mare una altra vegada. Ja estic començant a emprenyar-me amb aquesta situació. És que cada dia el mateix. I el pitjor de tot és que sembla que tot és igual. No ho entenc, de veritat, com pot ser tan passota? Profe, és una dropa, no li doni més voltes. Hi ha gent que no guarda res. Tu queda també que no sou pas un exemple de feina. Alexa, és que he d'escriure un informe. Això ja és massa, portem així tot un trimestre. Ale, nena, t'has guanyat una incidència. Per curiositat, saps fer alguna cosa? Posar-te les sabates, o venir a l'institut. Ah! Però què fas? Deixa-la, és filipolla, sembla una cadira més a classe. Mireu-la, s'està posant vermella, a veure si explotarà, relaxa't, noia. Deixem en pau. Que s'enfada la llesta, a veure si ens pegarà. Alexa, Alexa, on vas? Enteneu què ha passat allà dins? Jo no. Mai ho he entès. Tota la meva vida igual. No puc tenir amics. Per què no puc tenir amics? Per què m'odien? Si jo no he fet res. No he fet res. Intento no parar a classe perquè ni em vegin. Vull passar desapercebuda, però no em deixen. Vull enfonsar-me en un forat. Però em troben. No entenc què expliquen els professors. Se'm mereixen les coses al cap i se m'obliden. Ho intento, però no puc. Mai ho he pogut. Els professors em diuen dropa. Els meus pares estan decepcionats. Crec que hauríem volgut tenir una altra filla. Una més diferent,
més simpàtica, més normal. No vull dir què em passa. Quina vergonya. Només faltaria això. Confirmar a tothom que sóc una imbècil. No vull tornar a casa. No vull tornar a classe. No vull tornar a veure ningú. No vull. No vull. Everybody loves the things you do, from the way you talk to the way you move. Everybody here is watching you, 'cause you feel like home, you're like a dream come true. But if by chance you're here alone, can I have a moment before I go? 'Cause I've been by myself all night long, hoping you're someone I used to know. You look like a movie, you sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light, in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were sad. Just like a movie, it was just like a song. I was so scared to face my fears, 'cause nobody told me that you'd be here. And I swear you moved overseas, that's what you said when you left me. You still look like a movie, you still sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Just like a song. It's hard to win me there. Everything just takes me back to when you were there, to when you were there. And a part of me keeps holding on, just in case it hasn't gone. I guess I still care. Do you still care? It was just like a movie, it was just like a song. My God, this reminds me
song when we were Què? Com va el viatge? I les vostres emocions? Com van? Mireu, acostumo a estar al vostre voltant quan us comenceu a posar nerviosos. Teniu calor i el vostre cor batega molt més ràpid. Per exemple, què sentiu quan heu sortit de casa? Heu quedat i... comença a ploure. O quan en un examen traieu un 4,9... o quan per fi ha arribat l'hora de marxar cap a casa. Ah, i ve el jefe, el boss, i et diu: vine un moment, que vull parlar amb tu una cosa. Et prometo que sols seran 5 minuts. Doncs bé, tu saps perfectament que no seran 5 minuts. Doncs bé, ho sento, de veritat, però això és un altre dels meus poders. I a vegades pot ser molt més greu. Però a vegades pot ser un sentiment de ràbia tan ridícula. En fi, ja ho veureu. Ja ho veureu. Perdona. Bon dia. Bon dia. Soc representant d'una agència.
La teva expressió m'ha cridat l'atenció. Tens una cara molt fotogènica. Ets una jove que pot tindre possibilitats a la publicitat. Només et faré una pregunta. T'interessaria? Hauràs de passar un petit càsting. Doncs jo no sé, no... Jo et dono la meva targeta, truques i demanes cita a secretaria. Suposo que seràs menor d'edat. Llavors mira amb els teus pares millor i ens traiem de problemes. Quan es té, es té. Per mi està tot fet. Perdoni, és el meu estil de parlar. Bueno, crec que he d'agafar l'autobús. Espero tornar-te a veure. Fins aviat. Adeu. Adeu, bon dia i gràcies. Míriam? Ai, sí, hola, hola. M'acaba de passar el que totes les models diuen a la televisió. Sí, sí, que un caçatant ens les atura i els prometen un camí d'èxit. I pensar que jo no m'ho creia, em deia a mi mateixa. Sí, és clar, així, sense fer res, no? Per casualitat. Estic en xoc. Ja, pot ser un farsant, però l'he vist molt formal. Sí, li dirà als meus pares a veure si em deixen anar. Em fa tanta il·lusió. Ah, no, encara no l'he dit al Sergi. És que m'acaba de passar ara mateix. De seguida el truco. Sí, sí, demà quedem i t'explico millor, vale? Vinga, ciao. Millor en persona. Però, Sergi, tu m'estàs escoltant? Que em volen donar una oportunitat i no em coneixen. És molt important per mi. M'has sentit? Ja. Publicitat, m'han dit. Una prova fàcil. Em fa tanta il·lusió. Ai, sempre està fet castells en l'aire. Però tu m'estàs escoltant que tinc un càsting de debò i si m'agafen puc combinar amb els estudis. Mira, demà em donaran més detalls. Els meus pares ja han anat a parlar amb la directora de l'agència. Només em cal fer la prova. Estic tan feliç, però a tu no et veig gaire content. Sí, clar que sí. Només que no tindrem temps de veure'n si això tira endavant, que segurament es quedarà en no res. Aquestes coses ja se sap. No et penso escoltar. Estic en un núvol, així que riu amb mi i calla. Sergi? Hola, quina casualitat trobar-nos. Míriam. Ai, per cert, tu saps? No sé en què em parles. Què de saber? Han agafat a l'Aina amb un supercontracte a l'agència. Li han dit que té una mirada espectacular, unes mides gairebé perfectes i que, bueno, gairebé sembla una model autèntica. I li han dit més cursillades d'aquestes, però ja m'agradaria a mi que em diguessin alguna cosa així. O sigui, serà... Que l'han agafat? Què dius ara? Com que l'han agafat? Sense demanar-me permís? Però això què és? Una broma, no? M'estou gravant per després riure una mica. Diem que sigui una broma. És ridícul. L'Aina, model? Ens estem tornant tots bojos? Estem com un llum? És que no pot ser, és una presa de pèl. Però què et passa? Calma't. Jo crec que tu m'estàs fent una broma a mi. No t'havia vist mai tan nerviós. Val. Potser havia d'haver esperat a dir-t'ho, però ella té moltes coses més que explicar-te. Així que, sisplau, no reaccionis així amb ella. L'ensorraràs. A més, estiguis tranquil, sí, és una molt bona notícia. Ara he quedat amb ella i està a punt d'arribar. I m'ha dit que després quedarà amb tu també per celebrar-ho tot sopant. No puc! No ho suporto! Només de pensar-ho, impossible! Viatjarà molt, em quedaré sense ella. No podré veure-la. Coneixerà un model molt atractiu i s'oblidarà de mi. I jo no trobaré ningú que m'estimi. Però, Sergi,
I què si té èxit? Estàs enfadant-te sense motiu. Què, què? Que me la gastaran? Tots tocant-la, vestint-la, maquillant-la? O què haré jo? Què quedarà per a mi? Faré un viatge i que no marxi al meu costat. L'aïllaré d'aquest món tan superficial i serà meu de nou. Vull dir, estarem junts, com sempre. No he estat el seu noi durant 5 anys perquè ara una gens dels nassos m'espatxi la vida. Aquesta és la solució. Un viatge romàntic i li marxaran els ocells del cap. Míriam, què fas, callar? Si calla amb lo contenta que estic, no puc callar. Sergi, t'he d'explicar tantes coses. No em trobo bé. Sí, marxo. Sí, millor tapat veiem. Mira, porto 3 anys decidint que vull estudiar i pensant que la meva autèntica vocació no tenia cap sentit. I ara, a l'agència, m'han ofert fer compatibles els meus estudis amb la carrera, que seran flexibles, que invertiran en mi. Jo també he invertit en tu! 5 anys, Aina, 5 anys! És que té febre. Vols una pastilla? M'estàs espantant. Tinc febre, sí. Per tant, Lluís, ja que tinguis èxit. Però sense comptar amb mi! Però si jo sempre compto amb tu, Sergi! I encara no tinc cap èxit. És tot molt nou. Ja ho veurem. Ara no. No puc parlar més d'això. Espera un moment. Acabes de dir que has fet una inversió en mi? És això el que ha estat per a tu, Sergi? Una simple inversió? I què esperaves de mi? Na, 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 na. Ho tenia tot planificat. La casa que vull, ser pares joves, que tu cuidis els nens. 3, per cert. 3. Una vida gairebé perfecta, com la dels meus pares. Aviat anava a demanar que... Tu sempre has sabut que jo tenia somnis, que vull viure intensament la vida. Fem un viatge i obrim-nos de tot això. Que idiota ha estat. Només havia vist la punta de l'iceberg i la vaig ignorar. Quan volia demanar la beca i em vas treure les ganes. Quan em vas desanimar a marxar aquell intercanvi. Quan volia sortir amb la colla i tu sempre em posaves excuses perquè no hi anéssim. Com he pogut estar tan cega? He estat una feliç ignorant. Gràcies per obrir-me els ulls a temps. Ets la meva dona, Aina. Però que no tenim ni 20 anys, que em parles com un home prehistòric. Sí, sí, el que vulguis, però anul·la el contracte. Mira, deixa'm dir-te una cosa. Has fet una inversió en mi, no? Saps d'economia? No t'entenc. Mira, operació fallida. A més, l'oportunitat que m'ha donat l'agència ha estat doble. Èxit personal i èxit professional. Aina. Quin mal de cap! Hola, què voldràs prendre? Un cafè per emportar. Molt bé. Mira, et deixo unes revistes per si les vols mirar. Moltes gràcies. Mira-la. Mare meva. Mira quina roba porta. I aquest tio, qui és? No m'han deixat ser feliç amb ella. Me la gastaran entre tots. Quin temps perdut. Aquí tens. Noi, crec que has perdut alguna cosa important. Thank you.
No! Forma de bailar porque es total y a todos les excita. No controles mi forma de mirar porque es total y a todos enamoro. No controles mis vestidos, no controles mis sentidos. No controles mis vestidos, no controles mis sentidos. No. No controles mis sentidos, no controles mis vestidos, no controles mis sentidos, no controles mi forma de vestir porque es total y a todo el mundo gusto. No controles mi forma de pensar porque es total y a todos les encanta. No controles mis vestidos, no controles mis sentidos, no controles mis vestidos, no controles mis sentidos, no. Les tempestes em fan por. M'angoixen. Les meves pulsacions s'acceleren i vull fugir, tapar-me el cap. Us passa això també? A vegades les tempestes només les portem al cor o al cap, però semblen reals. Tothom tenim les nostres tempestes, tothom fugim d'alguna cosa. A que sí? Tu mateix.
De quines coses t'amagues quan et quedes sol amb els teus pensaments? O tu, quines coses et fan tremolar cada cop que sents parla d'això? O vosaltres, quines coses us fan fugir com el dimoni de la creu? Escolteu, quan jo sento por, us la provoco. No ho puc evitar. Algú em va dir que sentir por era bo, que et feia estar alerta. Però sentir por cansa. Sentir por cansa molt. Sobretot aquella por que s'instal·la dins teu, com una llavor, i creix. I creix. I creix. Quan miro la lluna, no puc reprimir els calfreds per tot el cos. Em venen a la ment les llargues hores tremolant de fred, de gana, mirant el mar com venia damunt nostre sense clemència, movent la barca com un ninot. El dia que la mare va dir que sí, plorant, aquell home que demanava diners amb la mà estesa, aquell dia va començar la meva por. Cada nit pensava com ens ho faríem per arribar, travessant el mar tanta gent en una barca. Cada nit em despertava suant i cridant fins que els meus somnis es van fer realitat. I vaig saber com de lluny era el nostre país. Un dia com avui, embarcàvem a les fosques molta gent, en realitat no sé quanta. No podia veure bé, però sentia plors de nens petits i de gent gran. Uns senyors ens van fer pujar a la barca amb empentes i amb les empentes em vaig separar de la meva mare i de cop em vaig veure rodejat de moltíssima gent desconeguda. No puc explicar el viatge. Va ser terrorífic. I terrorífica l'arribada quan vam veure que unes llums s'apropaven a naltros i els senyors que ens portaven ens van fer fora empentes i crits. Alguns vam arribar a la costa com vam poder, però altres no ho van fer, no ho van aconseguir. Quan miro la lluna, Sílvia, em sembla que he sentit tot soroll al passadís. Hauran donat els papes del sopar. Ja. Sílvia, he tornat a sentir un soroll i si haguessin sigut els papes ja haurien avisat, no creus? No sé, Anna, vés i mira. Ah! Ui, sí, ara estàs camuflada del tot. Quan entri un lladre a l'habitació dirà que bé, no hi ha ningú, només un llit comú amb una gepa enorme en forma de persona. Però res més, continuaré robant tranquil·lament. I si no és un lladre? Què hauria de ser si no? Fantasma! Ai, no m'espantis! Esclar, mira sota el llit. És el lloc preferit dels fantasmes. De fet, surt a totes les pel·lícules de por. Fantasmes esgarrifosos i sanguinolents estornudant amb la pols de sota el llit. Mira que ets idiota. Ara de debò, i si hi ha un lladre? Crida'l. Amenaça'l que tenim una escombra mortífera. Què vols que digui? Una cosa semblant a això? Senyor lladre, tenim una escombra. Si no vol morir, ja sap on és la porta. Vale. Tranquil·la. Ja marxo. Em fan por les escombres. Quina por. Mira les meves mans com tremolen. I aquí estic, plantada davant seu. Amb el cor bategant tan ràpid que en qualsevol moment
saltarà com un conill. Noto els seus ulls clavats en mi i jo mentre, intentant recordar el diàleg, que a més he de fer meu, i sentir-lo i totes aquelles coses que ens va dir la profe. Tranquil·la, jo també tinc por. No et preocupis, que ens farem costat. No els miris directament. Mira, fes veure que no hi són. Tanca els ulls. I quan els obres, veuràs que tots hauran desaparegut. Tanca els ulls. I ara, obres. Aquí ja no hi són. O les butaques tenen ulls o això no ha funcionat, eh? A veure, t'has de concentrar, si no, no funciona. D'acord. Ara provarem amb el mètode clàssic. Tancaràs els ulls. I quan els obris, veuràs que tots estaran despullats. Els faràs de por i et podràs enfrontar a ells com si fossin amics teus. Però què et penses? Que els meus amics hi anen tot el dia amb pilotes? Tu fes marques. Tanca els ulls. Concentra't i obre'ls. Sí, ja sé que al públic estan els professors i els pares de tots els nostres amics, però no importa. Tu mires bé i digues a tota aquesta gent desconeguda que no tens por, que actuaràs de meravella sense tremolar-te ni un dit, perquè ja no els tens tant de respecte, no? I digue'ls també, amb entusiasme, que despullats perden molt. A les 12 de la nit, ballant una plena. Em diverteixen, el misteri no existeix quan el descobreixes. Sempre tinc curiositat per l'obscuritat. Estic sola a la foscor i res no m'espanta. Aprofito per pensar, per imaginar-me. Laberins on aniré a buscar els meus somnis. Tard o d'hora els trobaré perquè no hi ha res que a mi em sembli aterridor. Oh, no tinc por! Les lletres i els anats són les estratègies perquè et sembli fos i estrany el que no coneixes. Cantes igual que no sé, vaig baixar tu negra. Es veu com allà unes coses, veureu els colors. Heu de dir-vos com faig jo. Oh, no tinc por. No tinc por de res. Ser valenta és molt millor que tenir força. Sé que tot el que la vida em porta, ni del fred ni la calor, ni del fum ni la foscor, no tinc por, ni de monstres ni de llocs, no tinc por, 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 no tinc por de res. Ser valenta és molt millor que tenir força. Sé que he de lluitar per no deixar escapar tot el que la vida em porta. No tinc por!
Veieu el final del camí? Allà sembla... No, només és una altra bifurcació. Canviant de tema. Us preguntareu què porto a la motxilla, oi? Doncs bé, porto records de tota la gent que ha viatjat amb mi. En aquesta capsa guardo els seus plors, laments i dolor. En aquesta altra guardo la seva ràbia, que pesa, que dóna gust. En aquesta altra hi guardo les seves pors. I en aquesta hi guardo les seves alegries. Aquesta sí que m'agrada obrir-la de tant en tant, perquè si l'olores, fa olor a menjar que és la de l'àvia o a gespa acabada de tallar. I si l'escoltes, sona a Nadales o a la cançó d'aquell estiu meravellós o a riure de nens petits jugant al parc. Bé, ara seguim, que si no, farem tard. Tinc la sensació que, per on anirem ara, tot i que el camí està ple de pedres i les herbes semblen altes, ens agradarà. Crec que al final ens agradarà. Mare, l'àvia no es morirà encara, no? T'has d'anar fent a la idea. És gran, necessita descansar. Però jo no puc viure sense ella. No sé com esteu tan tranquils. No estem tranquils, però sabem que no podem fer res per evitar-ho. Ella ha portat una vida molt feliç, envoltada de tota la seva família que l'estima tant. Tots nosaltres. Ho has d'entendre i acceptar. És llei de vida. Doncs sento una gran impotència. I tu, és la seva filla. Com pots ser tan forta? Mira, amor meu, és la meva mare. I com que l'estimo tant, sé que ja es mereix poder marxar en pau. Jo ja fermaria per haver viscut tants anys i tan bé com ella. Però estimar és deixar als altres perquè no hi hagi més patiment. Ella fins ara ha estat bé, però crec que li queden 3 o 4 dies com a molt. I desitjo que ens deixi amb molt d'amor i sense cap tipus de dolor. 3 o 4 dies, uf, surto. Necessito aire. T'he entès, però no puc. Me l'estimo tant. És com una segona mare per mi. Em cuidava quan jo estava malalta i tu treballaves. M'explicava tantes rondalles i el conte d'anar a dormir. Tot això no pot esfumar-se. Marxo. Tot bé. Jo vaig molt enfeinat. Tinc poc temps pels llibres. La meva mare vol que l'ajudi a l'acadèmia, perquè s'han apuntat més parelles a balls de saló. Doncs no, res va bé. L'àvia no se'n surt, lluita, però no sé fins quan. Ànim, t'has de centrar. Estem a l'última fase. No em presentaré, no tinc forces. Però què dius? Has arribat molt lluny. No et pots rendir ara. De debò m'estàs demanant que faci un examen ara? Més indiferent si és el d'accés a la universitat. Més igual si només em queda un pas. Fins aquí he arribat, aquí m'aturo. No em demaneu més, ni tu ni la meva família. És que s'està morint la persona més important per mi. Mira, sóc humana, tinc sentiments i em superen. Tant de bo arribi un altre a aconseguir-ho. Tant de bo tu mateix, però jo no. Ara no és el meu moment. Bueno, encara queden 2 dies. Va, estudiem, i així com a mínim et distrauràs. I jo no pensaré en tots els papers que tinc a l'acadèmia quan tinc que acabar. Prou, Maria. No ploris més, et posaràs malalta. I demà tens l'examen. Has lluitat tant per poder estudiar Medicina?
No puc permetre que desaprofitis aquesta ocasió. No vull fer cap altra cosa. Vull plorar-la. L'àvia, mare, no qualsevol. L'àvia ja no està amb nosaltres. Com esteu tan tranquils? Que sóc d'un altre planeta jo, o què? Que no l'estimàveu? Ho sento. No sé el que dic. Estic molt cansada. Sento molt de fred. Un fred constant que em gela el cor. La mare té raó. Tindràs temps de plorar-la, però ara tens un temps limitat per complir el teu somni de ser doctora. Maria, no ho deixis passar. Els trens passen i s'han d'agafar. Si et perd, et quedaràs bocabadada a l'estació per sempre més. Escolta'ns, filla, t'ho diem pel teu bé. La teva àvia estaria tan contenta si arribes a aconseguir-ho. La seva neta, metgessa i amb tanta responsabilitat, intenta-ho. Ho sento, no puc ser tan pràctica. Vaig a vestir-me. Hem d'anar al tanatori. És tard i no sé què fem encara aquí. Has de menjar alguna cosa i canviar-te. Cuida't, Maria, per nosaltres. Espera. No sabia quan donar-t'ho, però crec que ho necessites. No et puc fer esperar més. Com que et conec tant i he estat tan feliç amb tu i tots vosaltres, sé el que estàs pensant, el que fas, el que sents. T'entenc, Marieta meva. Ara mateix et sents buida. Buida perquè jo ja estic a un altre món, que no és el teu. Una mica més lluny de vosaltres. T'explicaré doncs un conte, quan eres petita, per omplir aquest buit. Hi havia una vegada una jove de família molt humil que va tenir la sort de conviure 55 anys amb l'home més bo de la Terra. Amb ell va formar una família plena. Quan la dona pensava que ja no podia ser més feliç, va perdre el seu company de vida, però no es va entristir, perquè era coneixedora d'haver estat la dona més afortunada. Els nets estaven arribant a la seva vida per omplir-la, i així va ser com va arribar als 97 anys, completament satisfeta amb totes les experiències viscudes. Aquesta dona sóc jo, i com pots comprendre, a la meva edat m'he guanyat el dret de veure tot el meu univers des d'un lloc més privilegiat que un llit. Us estimo molt, a tots, i tu saps que ets la meva Maria, una nena de barri que arribarà allà on es proposa. Per això et demano que si marxo abans, que tu facis la teva importantíssima prova per ser doctora, no et rendeixis. Et demano que et presentis i just abans de fer-la obris aquest petit paperet que, amb l'ajuda de la teva mare, he grapat com el meu últim consell per tu. T'estimo. Òscar, sí, demà passem a buscar puntual. Ens presentem a l'examen. Ens la juguem. Tot o res. No hem de tenir por dels nostres sentiments, però tampoc podem deixar que ens bloquegin ni que ens facin infeliços. Quan una vida sencera es viu de forma plena, completa, intensa, tot és real.
Alegria, por, tristesa, ira... Les emocions som tot això, les emocions som... Som nosaltres mateixos. Quan descobrim la nostra essència i no tenim por de llançar-nos al vertigen de viure amb totes les conseqüències, llença-t'hi. No t'ho perdis! Estic plorant a la foscor, amagant la por, sola i trencada de dolor. Ja vaig tancar les cicatrius, ja se'n van d'aquí, el meu amor em fa costat i... No em deixaré vèncer així, el meu orgull serà més gran, perquè sóc única. Quan ningú ja cregui que me'n sortiré, seré valent, ho sé i ho demostraré. Ara sé que jo puc, que ja res em vencerà, si sóc jo i mira'm bé avui. Sóc la rauxa que no claudicarà. No tinc por, orgullosa de mi, així sóc jo, si sóc jo. Un altre cop segur em feriràs, intenta-ho, vai, veuràs que sóc forta de veritat. Si sóc jo, oh, oh, oh.